La presidenta del Consell ha confirmat que l'única via per mirar de recuperar el solar de Can Domenja pel servei públic és que es reconegui que es va malversar en vendre-lo. Ara mateix està embargat a la promotora Sacresa. Per això i sobretot perquè els advocats avalen aquesta decisió, el Consell acusa d'aquest delicte Nadal, Munà, Vicenç i Flaquer. Això sí, es demana per ells la pena mínima en cas de malversació, 3 anys de presó. La nostra intenció no és els anys que s'hagi de demanar de presó a cada una de les persones implicades en l'operació de Can Domenja. No, no. La nostra funció és que Can Domenja retorni en els mallorquins i mallorquines. I perquè retornin els mallorquins i mallorquines, nosaltres hem seguit amb el delicte de malbaratament, perquè, evidentment, l'assessoria jurídica creu que hi ha hagut malbaratament. El Consell és una de les dues acusacions particulars a Can Domenja, l'altra és Núñez i Navarro, la constructora que va denunciar el cas perquè havia perdut el concurs de venda del solar, tot i pagar-ne el doble, que Sacresa, la que va acabar guanyant el concurs. Núñez i Navarro acusa els màxims responsables del Consell la passada legislatura dels mateixos delictes dels que acusa el Consell, prevaricació, malversació, frau i informació privilegiada, però això sí, demana un any més de presó per cadascun dels acusats. Això és 10 anys.